que és una puta merda de rèplica que no té puta gràcia, la mala puta. Diu que la cultura no importa. Un idioma inventado. Us hauré de castigar. Qui dirigeix un programet de Gigi i Jajà? A ti te gusta apoyar. Aquí comença el Camerino. On la vida és un show compartit. Bona tarda, bona tarda, bona tarda. Benvinguts i benvingudes al Camerino d'Escena 25. Us saludem des de l'estudi d'ICAT. I avui, atenció... Ai! No, és que és molt fort, això, Sí. Perquè tenim 7-9, ens hem arreglat. Home! Perquè avui estem de celebració, estem a la meitat de temporada, portem 22 programes a l'esquena. Clar que sí! Home, ens hem canviat de lloc. Home, ens hem canviat de lloc, però espera, Marc, perquè encara queden 22 programes més. És a dir, això encara queda bastant i tenim temps aquí per fer camerinos, Home, Però avui volem compartir el nostre show, perquè som... A veure, no cal presentar-nos, som la Mar Puga i l'Elis Manzano, això està més que clar. Però volem compartir el nostre show amb un actor que ens encanta, que ha fet teatre, televisió, ha fet de tot. Ell és en Llorenç González! Quin honor, quin honor! Moltes gràcies. Com estàs? Molt bé. Expectant amb aquesta energia que teniu. Home, aquest camerino especial i a més amb tu. Escolta'm, fantàstic, Això és molt fort. Enhorabona. Sí, tenim el nou set, tot està nou, Fa olor a nou. Tot és nou. Meravellós. Fantàstic, no t'ho esperaves, això? No m'ho esperava. Anem a jugar, Doncs Llorenç, vinga, sí. perquè això és un programa per jugar, així que anem amb la primera secció, els 25 segons. Vinga. Home, nova sintonia, Moulin Rouge, ens encanta. Quin musical. I també una nova mecànica, perquè els 25 segons ja no és el que era. A veure, Marc, No, com això ha canviat, això ha canviat. Ara, Llorenç, anem a jugar. Et llançarem una bateria de conceptes, d'acord? I tu t'hauràs de decidir, t'hauràs de decantar per un dels dos. Entens la mecànica del joc? Jo et diré A o B i tu hauràs de dir o la A o la B. I tot això ho farem durant 25 segons. Perfecte. Perfecte, no pots pensar, és el primer que tingui al cap. Vale. I aquí et coneixerem més a fons i veurem com és. I això comença en 3, 2, 1... Vinga, Gran Hotel o Velvet? Gran hotel. Tele o teatre? Teatre. Nocilla o Nutella? Cap dels dos. Shakira o Piqué? Shakira. La que se avecina o Aquí no hay quien viva? Aquí no hay quien viva. Barcelona o Madrid? Barcelona. Amador o Recio? Recio. Amaya Salamanca o John González? John González. Twitter o Instagram? Instagram. Poliamor o monogàmia? 2, 1... Monogàmia. Home! Molt bé! Hem quedat amb monogàmia, Sí. Home. Ha entrat. Ha entrat dins del rànquing, clar que sí. Jo m'he esperat, perquè volia veure la resposta. Era la que Volia t'interessava, saber. no, de totes? I Shakira, Es posiciona amb Shakira. Home! La meva dona és colombiana, vull dir que... Home, companys Som a terra, companys. clar que sí. Molt bé, aquesta secció. Ja hem trencat una mica el gel aquí al Camerino, Llorenç. Presentat en el ritme. Quins Però nervis, ara- per això. Has vist? Ostres. Ara anem amb la següent, perquè aquí ens Vinga. agraden els canvis. Anem amb les veritats absolutes. Vinga, dale. Plats bruts. Molt Mira, ho bé, ha dit, clar ho ha que dit, sí, ho ha dit. nova sintonia, Plats Bruts. A veure, et coneixem per moltes sèries. Tu ets un actor català que ha passat per Madrid, per exemple. A Madrid has treballat molt, a Madrid? He treballat i he viscut. Exacte, i volem saber aquí, perquè com estem parlant aquí de les veritats absolutes, volem saber com ha estat l'experiència de ser català a Madrid. T'ha portat problemes, això, o no? No. Mira, tenen una cosa a Madrid amb la gent de teatre català que és magnífic, ens consideren molt. Només per ser actor català i de teatre català, diguéssim, és una cosa que tenen en compte, vull dir que en aquest sentit cap problema. I en altres tampoc, A vegades potser són els mitjans de comunicació, no?, que intenten vendre'ns la moto una mica. Ja a pot vegades. passar, ja pot passar. Sí, i entre companys i tot això, res de res, la veritat. Doncs que bé, clar que sí. Madrid, bé. t'estimem. Madrid, anem a escoltar una de les cosetes que has fet per allà. A veure. Abans t'hem preguntat i has escollit Gran Hotel. És veritat. Tot i que ara he posat aquí Velvet, Gran No, Hotel, està molt Velvet. Has fet grans sèries i has treballat, per tant, amb grans actors, actrius. Noms com Concha Velasco, Home. José Sacristán o el Miguel Ángel Silvestre. Com ha sigut treballar amb tota aquesta gent, Llorenç, durant tants anys, tantes sèries, tantes temporades? Explica'ns la teva experiència. Bueno, clar, jo he dit Gran Hotel crec perquè va ser com la primera, l'entrada a una gran sèrie a nivell nacional, que a partir d'allà, bueno, després d'haver treballat a Vent del Pla, sí que alguna gent em parava, però a partir de Gran Hotel era com que te n'adones que dius, vale, això està impactant a un nivell gran, no?
La veritat és que molt bé, molt fàcil, molt fàcil. Jo crec que el que tenen grans actors o grans actrius com Concha Velasco, Sacristán, Adriana Ozores, bueno, un munt podria dir, és que bueno, ho posen fàcil, ho posen fàcil. Hi ha enveges en aquest sector? Entre actors? Hi ha enveges al món? En general, tens raó. Així estem amb les guerres i aquestes coses que ens estan passant. Essencialment és un... No, essencialment potser no, però evidentment és un món competitiu. Hi ha un càsting, t'agafen a tu o no d'això. Llavors, com ho gestiona cadascú és l'art de viure i d'això. Hi ha enveges com a qualsevol altre lloc on hi hagi éssers humans, però també hi ha alegries, hi ha moltes altres coses. Llavors, no crec que sigui una cosa com a destacar. Hi ha persones humanes. Ens quedem amb les alegries, oi? Com la que ens has donat amb aquesta sèrie que has fet recentment. La que se avecina, hola que se avecina. Se acabó la discoteca, ahora pago la hipoteca, tengo piso nueva. Hem vist Llorenç en aquesta última temporada d'Amazon Prime fent un paper a la que s'avecina, no? I nosaltres avui et volem preguntar. Vinga, si t'haguessin d'oferir ara un paper de la que s'avecina, que fos dels que porta ja temps, d'aquests principals que tothom estima i admira, amb quin et quedaries i per què? Quin t'agradaria fer? Ostres, no ho sé. Vinga, va. Home, mira, el d'abans del Recio que m'heu dit és molt divertit per extrem, no? També el que és. Llavors seria molt divertit. I he de dir que m'encanta com el fa el Jordi Sánchez. Doncs potser segurament aquest. Et veus fent d'Antonio, anava a dir Jordi Recio. Antonio Recio. Sí, alguna estaria bé com per allunyat, no? També de dir, no sé qui ho deia això, el Jordi Dauder deia que quan feia algun personatge d'algun feixista d'això, li encantava anar a fons per intentar-los entendre, no? I, bueno, no sé. A vegades els extrems són els divertits, no? I tant. Sí, també, et permeten molt de joc, sí. Clar que sí. Doncs moltes gràcies, Llorenç. Anem amb la següent secció, que és la veu en off. Home, nova sintonia també, és que això és un goig. És una estrena total, constant, això. Estem coneixent igual que tu alhora, perquè no sabíem ben bé si anava a funcionar o no. No, però és un experiment. Em sembla que sí. Vinga, has jugat algun cop al Jo Mai Mai, o no, Llorenç? He jugat, sí. Sí? Doncs mira, et tocarà també jugar aquí al Camerino, perquè la setmana passada va venir un convidat. Que qui va ser? Uns convidats. En aquest cas van ser dos. Van ser els guanyadors del programa de TV3 Cover, que va guanyar el concurs l'Holand de Rinos, que és un grup, i van venir l'Aurora i l'Aitor i et van formular una pregunta, que és aquesta. Som l'Aitor i l'Aurora de l'Holand de Rinos i jo mai he follat abans de pujar a un escenari. No contestis. No la recordava tan heavy, Jo tampoc. Mare meva. Ara ens hem quedat tots tiesos, No l'heu triat, aquesta? No contestis. No, de veritat que no està res manipulat. Tens aquí l'ampolleta patrocinada pel Camerino i una copa perquè et serveixis. Fes els honors, tot teu. T'agrada el cava, tu? Sí, m'agrada. A més, és el Camerino, el fem nosaltres, és collita pròpia, Boníssim, boníssim. El fem unes vinyes que hi ha aquí. Sí, passem al matí. Al costat dels estudis. I anem a recordar el funcionament del joc, Llorenç. Sí, exacte. No, a veure, anem a Què és explicar el que ens interessa? Perquè hem jugat molt cops. Igual ni l'obro, no? Si tu has fet el que et plantegen, has de beure de la copa. I si no ho has fet, no beuràs. Tu serveix-te igualment, no contestis. No, vale, jo em serveixo. Tu serveixes? És que, clar, tinc un matís per la pregunta. No es pot, no? Tu beu o no beu i després matís. Bueno, el matís sempre ens agrada, mare, Ens encanta que matisin. Agafa la copa i tornem a escoltar el Jo Mai Mai de la setmana passada. Som l'Aitor i l'Aurora de l'Holand de Rinos i jo mai he follat abans de pujar a un escenari. Ara, si ho has fet, has de veure, i si no, doncs no. Val? Molt bé, però aquí diu que hi ha matís, Ara, matisa, vinga, va. M'encanta aquesta tensió tan això. Telecinco, sí. Perquè abans pot ser molt abans. Clar, aquí no, la pregunta és molt ambigua. Clar, pot ser fa un mes. Exacte. O pot ser que et lleves al matí i fins a la tarda no tens funció. Doncs jo crec que deu ser aquesta, Deu ser aquesta. Llavors... Llorenç, ara et toca a tu jugar. Has de plantejar un Jo Mai Mai pel convidat de la setmana que ve. Però després d'aquesta ja no hi ha més. Clar, és que ja no hi ha més. Ja no hi ha més. Jo Mai Mai, molt Has de buscar, aprofita. Pensa que no saps qui vindrà. Algú del món de la cultura, oi, Alix? Això segur. Però no sabem qui. I O t'has de diversos presentar. convidats, exacte. Potser has treballat amb ells, vés a saber. Clar, és que a vegades la vida... És que igual ve la Concha Velasco. Qui Clar, sap? és que no, és que Aquí la ve Concha, molta gent. asseguda, jo la veig. Presenta't i planteja un Jo Mai Mai, el que tu vulguis. Va, jo mai he seguit una conversa llarga amb algú a qui no recordava que coneixia.
Oh! M'encanta, a mi això em Això passa ens ha passat molt. molts cops. La Maria, que estem anant molts esdeveniments Beveu. ara, doncs hi hauríem de Bevem de beure la tota nostra la aigüeta. copa. Sí. Molt bé, Llorenç, moltíssimes És que això a les gràcies. estrenes a vegades passa molt. Home, això pot passar, perquè et trobes a molta gent i potser un dia vas saludar algú per una cosa concreta i ja no saps ben bé, ja no l'uneixes. Vinga, anem amb la següent secció, que és el repte de la setmana. Home, quina cançó és aquesta, la saps? Hòstia, no, aquesta que m'he... Telèfon, carinyo, telèfon. Sí, vull, I sí. això dona una pista, això què dona una vol dir? pista. Ben senzill, doncs que haurem d'utilitzar el telèfon mòbil. Per què? Perquè tens un repte Molt a bé. fer, Llorenç. I en aquesta secció el que haurem de veure és els teus dots interpretatius. Com haurem de fer això? Doncs agafant aquella cartolina que tens al teu extrem, allà, sí, aquesta d'aquí, aquí tens una cosa que has de llegir i has de telefonar a algú per poder, entre cometes, cantar-li aquesta informació. Anem a dir què posa a la, Anem a dir-ho, a la vinga, va. cartolina. Tu vas participar a Billy Elliot, Sí. oi? Per tant, hauràs de trucar a algú i sense dir hola ni res, hauràs d'explicar què és Billy Elliot, de què tracta. No Però- pots saludar, Ni Ah, dir no que és puc un saludar. repte. És només quan la persona trucar. agafi el telèfon, tu directament has de començar a llegir això. I la Mari i jo mirarem, segons el temps que estiguis aguantant la conversa, quina és la puntuació que t'emportes. Aquí hi ha un rànquing. Aquí hi ha un rànquing, molt bé. eh? Però és algú que trio jo de trucar, no? Tu Tu pots tries escollir. algú que Home, t'agafi si pot ser un al actor, telèfon. no sé. Pot ser, mira, el John González, la teva dona, qui tu vulguis. Algú Pot que ser sí, familiar, sí. un company de feina, a la Maia Salamanca. En Billy. A la A veure. Sier. A la Sier, també, Hòstia, clar que sí. podria ser algú de l'altra banda del xarco? Així igual el despertem. I tant, i Home, tant. més divertit Ens has de dir- encara. Ens has de dir, per això, qui truques, Llorenç. Ah, no, trucaré el meu germà. Va, Que també és actor i a més també va fer de... Sí? Perfecte. Sí, Com va es fer diu de el teu Toni germà? el Robert. El Robert González, A no? veure si me'l Robert agafa, González, igual ja està. telefonem, a veure Anem a què. trucar al Robert. Si no te l'agafa, t'emporta 0 punts, Per Hosti, tant, no fotis. és Sí, allò... sí, clar. Pues igual hauria d'haver Altaveu, trucat. altaveu, has de posar Altaveu, Ai. trapallot. Pensa que no Home, hem de que aquí no posar hi ha altaveu. secrets, Igual hauria d'haver Llorenç. trucat a la meva mare, que segur que l'agafa. Hola. Sabies que Billy Elliot és un nen d'11 anys orfe de mare? Viu en un barri obrer del nord d'Anglaterra amb el seu pare Jackie, el seu germà Tony i la seva àvia. El seu pare decideix apuntar-lo a boxa, però ell s'apunta d'amagat a ballet. Un dia el seu pare va veure'l perquè dubta que hi vagi tan content i en arribar se'l troba practicant ballet. El seu pare s'enfada molt. Quan el Billy arriba a casa, el seu pare i el seu germà li diuen que el ballet és de nines, que els nens juguen a futbol. Tot i saber que la seva família no li fa costat, en Billy segueix fent classes de ballet d'amagat amb la senyora Wilkinson. Ella li diu que té molt de talent i aquesta decideix parlar amb el pare de... Temps, parem ja, parem. Pengem. Molt bé! Ah, no li puc ni explicar. No li pots explicar. Aquesta és la gràcia, que es quedi tocat. Fantàstic. Ai, el germà, que haurà pensat? Què S'estava haurà rient, pensat el germà? Estava rient. Però tens una puntuació. Home, màxima, perquè... Bueno, hi ha hagut un moment No, que t'ha on el teu rigut, germà ha Llorenç. rigut, tu també has fet un mig somriure, la Mari ja ho analitzem tot Els aquí. 30 no dir són això? tan fàcils d'emportar. A veure, el tambor. Jo vull sentir aquell tambor tan maco que tenim una persona que treballa per a veure quina nosaltres. puntuació. Vinga, que fa va, el tambor. tambor. 21 punts t'emportes! I és molt o no? Home, de 30. Ah, molt bé. És un aprovat, és un Ja es aprovat, porten, però sí. Déu-n'hi-do. Només et dic que Va, l'Emma Vilarassau, saps quants se'n van portar? Quants? 0. Per què? No li van contestar? No. I a més Oh. es va alegrar, que és pitjor. Sí, perquè no volia jugar. No volia Una cosa jugar. bastant Vale. estranya. Però ho vam intentar, que ja és bo. Anem amb l'última secció del Camerino, que és l'elecció final. Home, A treballar. Adiós, amigo. Ja està. Home, Rafaela Carrà. És que Has això és un vist? lloc de pas, és molt ràpid. Molt el camerino no ràpid, pot això. estar molta No, estona, clar, és si no és veritat. bastant pesat. Ara hauràs de triar un espectacle de la mà de l'escena 25 de la cartellera i hauràs de dir-nos quin aniries a veure i per què. Vale, va. Anem a veure. Ui. Avui he otorgat jo el telèfon mòbil, Avui has otorgat el primer dia i queden encara 22 programes més, Home, i recordem. a més el Llorenç, un honor. Mira, en recomanaré un que no l'he vist, però que m'agradaria veure, Sí? i que, a més, en parlàvem avui amb la meva dona i amb la meva sogra, que es diu Amèrica. Home, A la Villarroel, la que Hem la Emma parlat, Vilarassau sí. va recomanar també. Ah, també? Ah, doncs mira, que parla Sembla que teniu bon gust. de l'esclavatge i tot plegat. Jo crec Molt que bé. aquesta que l'he vist per aquí. Recomanem Amèrica amb el Llorenç, moltes Doncs a la gràcies. sala Villarroel la podem veure i a Escena 25 teniu descomptes, per anar a Home, veure és que també Escena 25 és l'obra. un luxe. Clar que sí. És per gent de 18 a 25 anys. L'Aleix i jo entrem a la franja d'edat. Entrem, És sí, veritat. perquè Tot aquí i que no... sembla que algú volia aparentar que teníem una altra edat. Home, és que anem a dir-ho, abans ens ha posat 30 No. i pico. Sí, Anem a dir-ho. Sí, anem a dir-ho, sí. Llorenç. 30. Teniu tota la Moltes- raó d'estar Home. ofesos i d'allò. Sí, sí. Home, estem molt enfadats. Moltes gràcies per venir. A vosaltres. Esperem veure't molt aviat en projectes. Exacte. N'hi ha. Digue'ns alguna coseta, avança'ns alguna coseta, va, així recent. No puc perquè ara
ara és tot molt secret, però sí que hi ha una sèrie que és tele. a Madrid, sí, una sèrie a Madrid, ja és alguna per cosa. plataforma gran, llavors... Ui, però no puc dir res més. plataforma gran. Et trucarem perquè vinguis quan fantàstic, s'estreni. jo encantat de Tu has la vida. passat bé? Molt. Aquí al molt bé. Camerino. Al Camerino. On la vida Què és un show. És un show? Compartit. Oh! Com tu saps? Home, perquè ho he sentit. És que és el millor. Però Ets estàs el atent, convidat eh? que està més atent. T'estimem molt, Llorenç. Gràcies per Gràcies venir. per A vosaltres, I fins la moltes setmana que ve. gràcies. Adéu, adéu, que vagi bé. Ai, sospiro. Ai. Esto es falset. Celebration, estamos de celebración.